Hola, alguna vegada t'ha passat mai que te costa molt entendre en una conversa quan estan parlant i tu sents que estan parlant però no entens el que et diuen? O bé et toca pujar molt el volum de la televisió? O tens la sensació que t'estàs perdent històries que t'estan contant i has de fer repetir? Avui parlem de salut auditiva. La teva audició, la manera amb la qual sents, afecta el teu cervell i també el teu dia a dia. Si quan estàs amb gent només sents un xiu-xiueig i no estàs assabentant bé del que t'estan contant o que has d'esforçar-te a seguir el fil de la conversa de manera involuntària, estàs realitzant un esforç que pot provocar cansament o fins i tot estrès. Els sons, quan arriben al cervell, són desxifrats per comprendre'ls i si no sentim bé, això li comporta un problema i tots sabem que el cervell sempre buscarà la posició més còmoda per a fer-nos sentir bé, arribant a tenir pensaments com «Què faig aquí? No estic assabentant-me del que em diuen?» o «Tanta gent al meu voltant ja m'atabala». Què implica? Quines són les conseqüències? Bé, primer s'hauria de detectar quin és el motiu d'aquesta pèrdua auditiva que podria esdevenir per diversos factors, com per exemple tractaments inadequats o haver dilatat en el temps el nostre problema auditiu. No entendre a les persones suposa una càrrega mental sobre el cervell i amb el temps aquesta càrrega constant que hem anat realitzant ens deixarà poc espai per recordar i actuar. Si són persones sociables, de fer reunions amb els amics o amb la família, la pèrdua auditiva pot inclús aïllar-nos socialment. Té una explicació. L'esforç que suposa estar amb molta gent i no entendre o haver-nos d'esforçar a entendre constantment el que diuen ens enfronta a espais sonors complexos que el cervell no acaba d'entendre. A poc a poc anirem evitant aquestes reunions per no sentir-nos malament amb nosaltres mateixos i això pot augmentar el risc d'estar sol, aïllament social i fins i tot depressió. Sabies que la pèrdua auditiva també pot afectar l'equilibri de les persones? Recorda que l'oïda, entre altres parts del cos, és fonamental per poder mantenir l'equilibri i, si no escolten bé, pot multiplicar fins a 3 el risc de lesions relacionades amb les caigudes. I estudis que també indiquen que la pèrdua auditiva severa o profunda pot multiplicar fins a 5 el risc de patir demència, fins per 3 si la pèrdua és moderada i fins per 2 si la pèrdua és lleu. Imagina't quines són les conseqüències que podem arribar a patir segons el funcionament en el centre auditiu del nostre cervell. Així que si ens fem una revisió auditiva i ens arribessin a recomanar que part del tractament seria la implementació d'audífons, hem de tenir en compte que això ens ajudarà molt, i no només a escoltar bé, sinó en altres sentits de la nostra vida quotidiana. Les investigacions demostren que quan abans tractem una pèrdua auditiva, més fàcil hi posem les coses al nostre cervell, i no només cobrim la part de no sentir bé, sinó també altres factors que tenen que veure amb la salut emocional i física. Com sempre, més consells a la nostra pàgina web i també a les xarxes socials, on et contestarem tots els dubtes que tinguis.